¿Y qué vas a ver con la robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Una solsida dona l'oportunitat a Gandia de recuperar l'antiga muralla. 200 professionals participen en el Congrés Internacional de Bandera Blava. El mal estat de l'estructura, a més de la pluja, provocava que la vesprada d'ahir es derruïra part de la teulada d'una antiga nau situada junt al torretxo del Pi de Gandia. En l'actualitat estava sent usada com a pàrquing privat. De fet, en el moment de l'enfossament hi havia uns 5 cotxes a l'interior que, per sort, no van patir danys. Es dona la circumstància que a l'interior de la nau hi ha part de l'antiga muralla de Gandia. Aquest fortuit succés obre una nova via per a poder recuperar aquesta part de la muralla, oculta fins ara per a la resta de la ciutadania. Això ho confirmava en Ràdio Gandia la regidora de Patrimoni, Alicia Izquierdo, que anunciava que la intenció de l'Ajuntament és fer una proposta de compra als propietaris de la nau per a derruir-la i ampliar l'actual zona enjardinada. D'aquesta manera quedaria al descobert el tram de l'antiga muralla que encara es conserva. És una bona oportunitat i jo al llarg del matí he demanat a diversos tècnics de l'Ajuntament poder ficar-nos en contacte amb els propietaris de la nau, perquè trobo que seria una opció, ho vaig a llançar-ho així, igual és un poc atrevit, però jo crec que seria el moment per poder parlar amb ells i igual poder adquirir eixa nau i eixe solar i poder obrir el que és l'últim llenç i l'últim tram que queda de la muralla de Gandia. Potser seria una bona oportunitat per poder iniciar eixe pas. El sector turístic s'ha donat cita avui a Gandia. En concret, els 200 professionals que participen des del dimarts en la segona edició del Congrés Internacional de Bandera Blava, un acte que estava previst es clausurés a la platja nord de Gandia. L'organització d'aquest congrés suposa el reconeixement dels 38 anys consecutius que la ciutat ha obtingut la bandera blava, una circumstància que només es dona en 7 platges espanyoles. Participaven en aquesta edició 41 organismes, 11 entitats públiques d'àmbit estatal i autonòmic, 11 municipis, 7 fundacions o associacions, 6 universitats i també 6 empreses de diferents sectors. S'analitzaven diferents aspectes que marquen el present i el futur de les destinacions turístiques, com ara la sostenibilitat, la salut i l'accessibilitat a les platges, la seguretat i el socorrisme, així com també l'educació ambiental. Precisament com a colofó del Congrés i relacionada amb l'educació ambiental, es realitzava una simpàtica activitat en col·laboració amb l'Oceanogràfic de València, amb la solta de 2 exemplars de tortuga a la platja de Gandia. El punt final del Congrés el posaven les autoritats, amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, com a anfitrió. El socialista feia referència a la important inversió que realitza Gandia per a mantenir els alts estàndards de qualitat turística que han permès fidelitzar al visitant. Esos puntos de baño adaptado, 3, una de las mejores cosas que hemos hecho y desde luego todo el respeto con que tratamos el entorno que tenemos que ofrecer a todos quienes nos visitan, que afortunadamente cada vez son más, porque no solo tenemos óptimas cifras de ocupación, cada temporada turística mejores, sino que trabajamos, como dice nuestra concejala, por la fidelización del perfil del turista, por la fidelización de los visitantes que cada año no solo nos eligen, sino que además vuelven, por algo será. Pel que fa al conseller de Medi Ambient, Vicente Martínez, treia pit pel model turístic de la Comunitat Valenciana, que ens ha posicionat com a líders. Los trabajadores, los que se cuidan, los que ya hemos mamado la necesidad de mimar nuestras playas. Tenemos mucho futuro también en eso, tenemos que seguir mejorando, tenemos que seguir siendo líderes y tenemos que seguir siendo los mejores y para eso vamos a estar, yo creo que todos juntos, en este sentido es una tarea común, por la parte nuestra, por la parte del gobierno autonómico, por parte del Consejo, no va a faltar ni un punto de esfuerzo.
Son treballadors i treballadores de la residència Les Afors de Gandia, una de les 30 residències públiques de gestió privada de tota la comunitat, en la qual avui han volgut demanar una revisió dels seus drets laborals. Els treballadors reclamen que la Conselleria de Serveis Socials publiqui les licitacions que inclouen reformes salarials i diverses millores, homologacions que, per cert, van ser aprovades per l'anterior govern autonòmic. Ara, amb el canvi de govern, s'han quedat en suspès. Magali Vidal, una de les treballadores, indicava a Telesafor que porten 30 anys esperant una pujada salarial, actualment cobren uns 1.000 euros. I el que estem demanant a la Generalitat és que ja deixen d'impugnar aquest decret o que arreglen el que tinguin que arreglar per a poder aplicar-nos el que és el conveni i el que són les tables salarials, per supost. També tenim nocturns, antigüetats, van moltes coses de la mà. Representants d'UGT i la regidora de Benestar Social, Imma Rodríguez, han secundat també aquesta concentració. A aquestes altures del curs continuen els problemes d'escolarització a Gandia. És la denúncia que realitzava la regidora d'Educació, Esther Sapena, que continua demanant la creació de noves aules i fins i tot un nou centre educatiu per a Gandia. Sapena ha recordat també que des d'ahir 23 d'octubre i fins a l'11 de novembre hi ha de termini per a demanar les ajudes del menjador municipal, que complementen a les ajudes autonòmiques. Les principals novetats quant a requisits són que l'alumnat de segon cicle d'infantil també podrà optar a les ajudes i que tots els xiquets i xiquetes que s'hagin de desplaçar forçosament cada dia des del grau a algun centre de Gandia o a la inversa, perquè no hi ha places, també rebran aquestes bonificacions. Hem rebut en total 570 sol·licituds noves, ¿vale? I 50 peticions de canvi. ¿Vale? En aquests canvis estan contemplades els xiquets i xiquetes que estan en el grau i volen anar a Gandia o viceversa. Dir que d'aquestes 570 sol·licituds, els canvis, la majoria no s'han produït perquè no n'hi ha places, però que ja estan tots matriculats excepte 9 xiquets de quart de primària i 5 xiquets de segon. Sobre aquest assumpte s'han pronunciat també des del Partit Popular, diuen estar preocupats i en contacte amb la Conselleria i asseguren que cap xiquet es quedarà sense plaça. Respecte a les beques anunciades per Sapena, la regidora del PP, Marc Bertran, proposa tenir també en compte els pares afectats. A partir d'avui hi ha 20 dies per a sol·licitar la beca, que se pot fer a través de la seu electrònica mitjançant el tràmit G-00512, sol·licitud ajuda menjador, o directament presencialment en el Departament d'Educació. Allí estan les sol·licituds i poden omplir-la físicament i rebran l'ajuda de les administratives del Departament. Passen els anys i quasi totes les setmanes es produeix un accident. És la denúncia que realitza un veí del carrer Sant Pasqual de Gandia. El lleu desnivell en els marges del carrer provoca que les persones tropecen i caiguen. Uns accidents que en ocasions tenen conseqüències greus. Que tropiezan, caen i quan no és la nariz rota, és el hombro, és la rodilla, hasta que un dia pues, a alguien le vamos a tener que cambiar la cadera. Fa un any va presentar una instància explicant el problema. Inclús ha colgat cartells en el carrer que mostren gràficament la situació. De moment, la resposta que rep és que la solució ha d'esperar. Quan acabaran les obres de la calle de Santa Clara, se llama, sí. O por allá, que empezaría con esto. Y que me habló algo de presupuesto y entonces sí que le corté porque le dije que no me hablara de presupuesto porque eso, dos personas con cemento y arena, está solucionado en una semana. Pero es que de verdad me sabe mal como vecino, ¿no?, que vea que hay que esperarse a que acaben las obras para que la gente no siga teniendo accidentes ahí. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandía patrocinen els esports. El Raspall Professional està en búsqueda del millor equip del 2024 i cada vegada queda menys per a conèixer-lo. La Federació de Pilota Valenciana ja ha donat a conèixer les semifinals per al trofeu de Raspall Professional Caixa Popular que van a disputar-se entre demà i després demà en búsqueda d'esclarir quins equips van a disputar la gran final que es jugarà el 3 de novembre en el Trinquet de Bellreguard. Després del sorteig que va tindre lloc ahir mateix a la seu de Fet Pibal,
Els dos emparellaments han sigut demà, el primer d'ells, a les 6:30 de la vesprada, en el trinquet del Genovés, enfrontant a la parella d'Ontinyent, composada per Ivan i Murcianet, que arriben amb un ple de victòries i zero derrotes, i s'enfrontaran al trio de Xeraco, que arriben quarts, composat per Vicent, Lorja i Ricardet. Després d'esta partida, el dissabte jugarà en el trinquet de la Llosa de Ranes i a la mateixa hora, a les 18:30, la segona semifinal. Els equips, el primer, el del Genovés, composat per Salelles segon i Tonet quart, segon en la lliga regular, fronta l'equip de Castelló, que el composen Marraí i Seve. Arriba tercer dins d'esta lliga regular de la Copa de Raspall Professional Caixa Popular. Tot per decidir en esta Copa de Raspall, que està donant enormes partides i deleitant a seguidors del nostre esport. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.